Bona nit, Katasunis! Aquest és un comunicat oficial dels vostres herois de infants i preferits, juntament amb el Capità Planeta i els planetaris. Conelles morts! Conelles morts és indissoluble com els cromitos d'Escola Cao. Avui serem breus i concisos, acabant de sopar el nostre menú de cada dissabte, caragols amb aioli, tabasco i proves de cirereta. I si Conelles morts tingués por de qualque cosa, que no és escàs, demà de matí en tindríem molta perquè diuen que si es coenten entrar, també ho és en sortir. No volem anar per ses bardisses, així que escoltau-me atentament, petits fills de pruna confitada. Conelles morts ja demat ses metralladores i ses magranes d'artilleria per visitar el pròxim dissabte, dia 2. Manacor, un poble que és molt en fora de Palma i no hi podem anar a peu, igual que a Sant Llorenç, Moó o Manchester. Afortunadament, hi ha tren, que ara és elèctric i si mos segueixen pujant ses tarifes, aviat sortirà més a compte anar en taxi a sa Campallengua. I mos passarem per ses anques l'estació intermodal. Mentre vosaltres, els poderosos defensors de la llengua catalana que tant honoreu sa causa, vos dediqueu a salvar Mallorca assistint en els tallers de trunyelles, pintar-se ses ungles, destrossar camisetes vees i fer bimbolles de sabons ses mans. No hem de desprestigiar sa Campallengua. Tens raó, Goni. Mentre fareu totes aquestes beneitures diverses, Conelles morts ha marcat uns objectius polítics contundents de cara en aquesta diada, a la qual no podeu faltar, si no voleu que vos vinguem a treure de cap vostra de ses orelles. Primerament, vos volem anunciar que guanyarem la gincana de dissabte hora baixa organitzada per un tal Joan ben mamat. No importa hi participeu perquè sereu derrotats sense compassió pel nostre joc brut. I, en cas de perdre, cosa que no passarà, nosaltres som gent tolerant i honrada i vos convidarem amablement a fer una birra en el soterrani secret de Conelles morts, la porta del qual només se pot obrir des de fora. I tenim una figura de Vladimir Putin de seda. Abrimos domingos y festivos. L'altre objectiu que tenim serà ja pas vespre a la Campallengua, en què amb en Chuck Norris i tots els modernillos de Manacor per anar a ballar pogo durant el concert d'ocults. Mentre ells ballen, nosaltres mirarem la matança des d'una distància prudencial i cantarem allò de «Ei, tu el que vols és un gin tònic». I ja no les vos tornarem pus, petits energúmens. Me'n vaig a veure Boba de Drac Z, que ja he perdut massa estona contant-vos coses perquè vos penseu que qualcú li importa la vostra existència. Sapigueu que el personatge que més catxondo me posa de tot Bola de Drac és en Cèl·lula, sempre he somiat que m'absorbia raba en la seva coa. Mallorquins, Katasunos, José Rapedo-B, Artet Mosby, Vladimir Putin i tots els fans de Conelles morts, visca la Campallengua i visca Catalunya, amb il·lusió!